Buenas, soc Irina. Avui us presentaré el llibre de El geni del camp de Segol, de J.B. Salinger. Aquesta és la seva portada. I aquest llibre és una novel·la, la qual tracta d'un nen, que després explicaré. Aquesta novel·la va sortir el 16 de juliol del 1955 a Estats Units. Aquesta novel·la tracta d'un noi que es diu Holden Caulfield. Holden Caulfield és un noi que viu a Nova York i té una germana que es diu Fons Caulfield i un germà que se deia Ali Caulfield. Aquest germà va morir i Holden estava molt malament, per això tenia molts de traumes. Aquesta història tracta sobre Holden, que Holden és un nen que es sent molt incomprès. Al sentir-se incomprès no vol estar amb ningú i decideix escapar-se del seu centre. I al escapar-se del seu centre es veu en que no sap on anar, no sap on quedar-se a dormir ni sap on viure, ja que tampoc tenia res estalviat. Aleshores, primer va a un bar, després va a un hotel, se passa per un pub, fins que al final decideix anar a casa seva i veure com està la seva germana. Però al veure-la se senteix molt culpable perquè ell no ha pogut fer mai res per ella. Aleshores decideix deixar una nota dient que se n'aniria a viure a un altre lloc on ningú el conegués. Volia començar de zero i tindre una vida la qual encara no havia tingut mai. Així que li va deixar la nota i ell se'n va anar a casa del seu professor per al dia següent poder-se'n anar. Al deixar la nota, el dia següent la seva germana es va despertar, la va llegir, va fer la maleta i va anar corrent a casa del professor i va dir que si ell se n'anava, ella se n'aniria amb ell. El que passa és que Holden en aquell moment se n'estava anant, ja que va tindre una mala experiència amb el professor en aquell moment, se'n volia anar. Així que se'n va anar la seva germana i van estar parlant. I van decidir que sí, que es quedarien a Nova York per el bé de la seva germana, ja que ella tenia molt a perdre per el seu germà. Aleshores es van quedar a Nova York. A mi aquesta història no m'ha agradat molt perquè l'he vist un poc avorrida, però ha estat bé a l'hora de poder obrir els ulls, o sigui, al veure que sí que hi ha coses que quan dius poden ofendre la gent i que hi ha gent que no se sent compresa, que potser les ajuda un poc més, que hi ha gent que no s'involucra però potser tu li has de dir escolta, vine. I aquesta història obre els ulls per a veure que hi ha gent que no és tan espontània i no li surten les coses tan ràpidament de dins. Aleshores també li recomanaria molt a la gent que es senti així, que se senti apartada de la societat o que ningú l'entén, li recomanaria per veure que hi ha més sortides, ja que el protagonista al final va ser feliç i va poder trobar un lloc on la gent l'entengués. I per això m'agradaria recomanar-ho a gent que se senteix incompresa i a gent que hagi pogut fer bullying o se n'hagi risc d'altra gent en algun moment de la seva vida, ja perquè feien veure que no te'n tens que riure de la gent, ja que després ells es senteixen molt malament i per molt que tu vegues una tonteria, a ells potser els sent molt malament. I bueno, això seria tot i gràcies per la vostra atenció.